Bé, l'amistós va ser un resultat que, bueno, no sabíem com anar a manar, podríem haver anat millor, però portem un any sense jugar, moltes lesionades que fa 2 anys que no juguen, però aquest partit de Lliga, amb les davanteres que tenim molt fortes, o sigui, me les guanyades totes, 85% guanyades el partit passat, i aquest partit doncs, esperem guanyar, que tirin molt les davanteres i tres quarts a jugar a mans i a córrer, que tenim tres quarts molt ràpides. I no busquem resultats, sinó el que busquem és poder disfrutar aquesta temporada. Aquesta lliga esperem que sigui molt bona, tot i que ens hem juntat molts equips de diferents categories, però esperem poder arribar a les semifinals i guanyar la final aquest any juntades amb el Castelldefels. I tenim l'esperança de poder guanyar.